baixes la vista vers la immunda gruta de l'univers, alberg de pena, on mai no s'ha vingut la llum serena, amb les tènebres de la nit profunda, com si mires al cel, on claror abunda, seguint dels signes la daurada vena, o en la gran bola de fogueres plena, busques els fonaments on tot es funda. Tant si te'n vas cap a la terra freda, que un pàl·lid sol amb raigs escassos mira, o cap al camp que l'equinocci abrasa. Si entres en mar tempestuosa o queda, o estàs en terra, assossegat o en vira, sempre, fidel lector, seràs un ase. Francesc Vicent Garcia, rector de Vallfogona, obra completa, Sonets, 1984. Tant si baixes la vista vers la immunda. Adaptació de Josep Pedrals.